El 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, serà el tema que vertebrarà la programació de TAC12 durant aquesta setmana. En primer lloc, torna Inspiradores, amb una segona temporada conformada per 5 episodis que s'emetran diàriament fins a divendres. Aquesta producció de la Televisió Pública del Camp de Tarragona, amb el suport de la xarxa i la Diputació, recuperarà noves històries de dones oblidades que van ser pioneres. Els nous capítols s'emetran cada dia a les 21:30 i el d'aquest dilluns estarà dedicat a Margarida de Prades, reina consort de Martí Lumà. L'aviadora Dolors Vives, la sindicalista feminista Teresa Claramunt o la pedagoga i escriptora Francesca Bonmaison protagonitzaran els altres episodis. Pel que fa al magazín, com la nit i el dia, Laura Rovira substituirà Joan Ballar per conformar una presentació 100% femenina amb Aina Mallol de cara al programa de dimecres. A més, els continguts també tindran un marcat accent femení. Les entrevistes esportives de dilluns i divendres posen el focus en dues dones com són la jugadora del TGN Bàsquet, Alexandra Rigal, i l'atleta Mireia López. Un fet que també repetirà l'entrevista al Saló de Plens, al programa sobre política municipal de TAC12. Finalment, el Connecta 10 Comarques dedicarà el programa del dijous a un monogràfic sobre dones a partir de les connexions en directe de les televisions de la demarcació de Tarragona. Ha sigut una sorpresa i...